Ei, molt bones a tots, aquí has trucat en un nou vídeo de les 12 proves de Minecraft.cat. Aquesta vegada, com veieu, és la del Pol 77777, una miqueta raret. I aviam, diuen que hi ha lava, no sé què, dic, bueno, doncs entrem. Aquí una porta. Això em dona uns ànims, vale, primera mort. M'encanta. Bueno, he fet aquí el d'allò. La meva venjança serà terrible, Pol. Vale, m'ha donat un superlag. Hop. Corre, aigua. Una d'aigua no es pot posar. Ups, t'has cremat, apaga't. Molt bé. Bueno, un checkpoint, això m'agrada, Tanca la porta. File! No! No! Corre per apagar-te, corre per apagar-te. Corre i vola i corre i vola i corre. No. Uf! Menys mal. Tornem al checkpoint. Bé. Aquí no ha passat res. Vale, hop. Ui, no he tancat la porta. Ara sí. Vale, hop. Checkpoint. Recorda. Shifting i va millor. Sí. Anda. Sí, no està malament. Vale, hop. Vale. Allà. Rasca't els nassos també. Ui, que em caic. Uf. Un checkpoint. Uf. Si fas trampes, passant per la muralla donen per eliminat. Bueno. No he fet trampes, això t'ho asseguro. Què em dones? Oh! Que guai! Winner, aviam. No sé què ficava allà dalt. Ja està, bueno. Ha estat bé, no sé, una miqueta ràpid potser. Bueno, Pol 77777, estigue't atent a la teva puntuació i fins la pròxima. Adeu.